El món casteller universitari ha viscut un moment per recordar. Ganàpies, la colla castellera de la Universitat Autònoma de Barcelona, ha celebrat el seu 30è aniversari amb una diada que ha passat a la història. Hem pogut parlar amb l'Alba Medel, membre de l'organització d'aquesta gran trobada, que ens ha explicat amb un gran somriure l'emoció i l'orgull d'un dia tan especial. Jo em dic Alba Medel, i formo part de l'organització de la Macrodiada. Com esteu vivint aquesta diada? És molt emocional, realment. O sigui, és la primera vegada que podem fer una diada amb joves universitaris i realment està sent tot bastant espectacular. La plaça de l'Acadèmia ha estat l'escenari central de la Macrodiada, plena de vida, emocions i els colors de totes les colles universitàries catalanes, com a homenatge de la labor, la unió i el compromís de 3 dècades fent castells. Tota la comemoració d'un somni de 30 anys que gent ha format part de la colla. Ganàpies ha destacat com mai, amb l'energia de sempre i aquella essència tan seva, familiar, propera i festiva. Han deixat empremta descarregant el set de set Margarita, una varietat que només fan ells. També han descarregat la torre de 7 en folre, el pilar de 6 en folres simultanis i han carregat un impressionant 3 de 8 en folre. Quin és el castell que més us representa com a Ganàpies? Pues ara mateix jo diria que el set de set Margarita 100%, és a dir, és un castell que tècnicament és molt difícil, però sobre amb l'afegit de Margarita. Ganàpies ha celebrat 30 anys d'història amb una festa que quedarà gravada a la memòria de tot el món casteller universitari. I si alguna cosa ha quedat clara és que amb força, unió i somriures encara queda molt per enlaire.